les infraestructures, la salut, etc. Tot el que volem fer, tindrem diners o no tindrem diners per pagar-lo. D'on ens surten els quartos? Vinga, sigueu i us explicaré. Aquí tinc apuntat 4 números. Aquesta és l'economia de l'estat espanyol. 1.050.000 milions d'euros. El tamany de la total de l'economia espanyola. 350.000 milions d'euros. Lo que ingressa l'estat espanyol a través de recaudacions d'Hisenda, Seguretat Social i tot el que pot ingressar l'estat espanyol. 400.000 milions d'euros. El que gasta l'estat espanyol. Gasten cada any uns 50.000 milions d'euros més de lo que ingressen. Això és el famós dèficit de l'estat. El dèficit de l'estat que és en torn a un 5% de l'economia. Que això fa que cada any engreixa el deute que tenen tots els espanyols, tots els ciutadans que vivim a Espanya. Avui, en aquest sentit, nosaltres aquí a Catalunya també som espanyols. És a dir, aquests 50.000 milions d'euros també paguem nosaltres. De fet, hi ha una cosa interessant, però jo ho guardaré per final perquè no sé si tindré temps, perquè en 10 minuts és poc temps, no? Ara anem a veure si jo avui traslladarem a Catalunya. Catalunya és més petit que Espanya, però m'ha quedat una mica menys d'espai aquí al costat. Però anem a mirar. L'economia espanyola, us heu donat compte? Aquestes xifres són aproximades perquè no es tracta de posar la xifra específic que és, però són aquestes magnituds. Ara per Catalunya. Catalunya som 200 milions. 1.000 milions. 200. Va. Aproximadament el 20%. Una mica menys que el 20%. Quina quantitat d'impostos paguen els catalans? Entre impostos i seguretat social. Tot conjunt. Vinga, ara va. 75.000 milions d'euros. 75.000. No anem molt bé, perquè és una mica més que el que ens tocaria, però això ja entrarem després. Quina quantitat gasten totes les administracions públiques, incloent-hi la Seguretat Social en Catalunya? La despesa, o sigui, quina és la inversió, quina és la despesa recurrent entre la Generalitat, les administracions locals, l'estat espanyol, que també gasta alguns diners en Catalunya, i la Seguretat Social. Doncs en total és 60. Què tenim? L'estat espanyol perd 50.000 milions d'euros l'any. Catalunya genera aproximadament 15.000 milions d'euros cada any. Aquests són 15.000 milions d'euros que se'n recapten a través d'impostos i contribucions de la Seguretat Social a Catalunya, que se'n van a Madrid i no tornen. Aquí, d'aquest punt, ve el tema de les converses que se'n fan sobre el dèficit fiscal. Què és el dèficit fiscal? Aquest és el dèficit fiscal. Abans s'ha dit 16.000 milions d'euros. També n'hi ha hagut anys amb 12.000 milions d'euros. Jo utilitzo aquesta xifra de 15 perquè és més o menys un promig dels últims anys. La discussió sobre el dèficit fiscal ve molt pel sentit que diuen a Madrid, o sigui, hi ha dèficits fiscals, pots calcular en moltes maneres, que tu pots dir, el que jo faig aquí és mirar els diners, qui paga i on se gasta, o sigui, on capto jo els diners com a govern espanyol i on no gasto. Doncs mira, així, a Catalunya recapto de la població 75.000 milions d'euros, però en total, entre Estat, Generalitat, ajuntaments, diputacions i Seguretat Social, només en gasto 60. Doncs això és un bon negoci. A Madrid diuen, no, però que això no pots mirar així, en part tenen raó, perquè l'estat espanyol també proveeix una sèrie de serveis al públic en Catalunya, als ciutadans que viuen en Catalunya. Tenim ambaixades per ahí, hi ha un exèrcit i n'hi ha altres despeses que d'alguna forma contribueixen a la gestió del govern, etc. I aquests 15.000 milions d'euros
hauria de ser ajustat per aquest efecte. I, efectivament, en part és així, perquè si demà ens declarem independent o la setmana que ve, no ve d'un dia, si ens declarem independent, el nou govern català s'haurà de fer front a unes despeses i que no és així, que no podem dir que aquests 15.000 milions d'euros de seguida podem gastar-la només en autopistes o en rodalies o en mestres o en metges i més hospitals, perquè una part d'aquests diners se'n quedaran es necessitaran per muntar les pròpies estructures d'estat que tant s'ha parlat, no? Però hi ha una cosa que és molt important, el que tampoc no es parla gaire, el que no ens surt. Aquests 15.000 milions d'euros en aquests moments desapareix de Catalunya i se'n paga, surt. Ja que se'n fan, n'és igual. Si mirem aquests 15.000 milions d'euros, si se'n queden aquí, la principal part de les accions que fa el govern i que farà el govern amb aquests diners, al final acaben sent a través de la implicació de persones que contracta l'administració o contracta les empreses que l'administració contracta per executar determinades feines. Això, al final, aquí ve. La relació entre aquests 15.000 milions d'euros i l'atur actual que tenim i l'atur que tindrem. 15.000 milions d'euros és aproximadament 8% de la total economia catalana. Si aquests diners deixen de marxar de Catalunya, se sumarien a la total economia catalana. Si se suma a l'economia catalana creix. L'economia catalana creixeria aproximadament el mateix percentatge, el 8%. En un primer moment. A la llarga creixerà més, però en un primer moment creixerà el 8%. Si l'economia catalana creix el 8%, s'ha de pensar que com a mínim la quantitat d'empleo que hi ha en el país creixerà en un 8%. Això quantes persones són? A veure, un moment. Bé, l'apunto un altre cop els 15, perquè els 15.000 milions d'euros, 8%. Avui a Catalunya n'hi ha aproximadament 650.000 persones sense feina. 650.000 atur. Avui a Catalunya n'hi ha aproximadament 3,1 milions de persones que treballen. El 8%, que això en total fa que la total població activa és en torn a 3,7 milions de persones. Si treballaran un 8% més, això siguin aproximadament 235.000 persones. Els 15.000 milions de dèficit fiscal generarà en el segon any 235.000 llocs de treball. Automàtic. Això, hòstia, però podem pagar-ho? Doncs a veure, el cost mig a Espanya d'un lloc de treball amb seguretat social inclòs, etc., és en torn a 25.000, 30.000 euros l'any, d'aquesta magnitud. Posem-nos que les paguem bé, aquests nous llocs de treball, que usem 35.000, això arriba a gastar aproximadament la meitat d'aquest dèficit fiscal. Clar que la podem pagar. Si la volem pagar o no la volem pagar no depèn ni dels economistes, depèn al final de vosaltres, de quin partit voteu, que si voleu un partit que dediqui més recursos a la sanitat, o més recursos a l'educació, o més recursos jo què sé, a construir un coet per anar a la Lluna. Si construeixen un coet per anar a la Lluna no se genera tanta feina, jo no votaria per aquesta opció, però tot és possible. Llavors hi ha un segon efecte que és més difícil de modificar a primera vista,
que és l'efecte secundari. És a dir, si ara que tinc d'aquests 650.000 en trec una mica més que un terç que ja deixen de ser a l'atur, i queden 400.000 a l'atur. Que això vol dir que aquestes 235 que ja no estan aturats segurament tenen més diners que el que tenen ara quan estan a l'atur, que viuen en circumstàncies més precàries. Si tenen més diners, gastaran més diners. Això què vol dir? Doncs si gasten més diners, compren més pizzas o compren, no sé, van al súper, compren més, la pizzeria ha de posar més persones, els súpers han de posar més caixers, les empreses que genera un efecte secundari per més diners que se'n gasten aquí. Això fa que l'increment de l'economia no serà aquest 8%, sinó aquest 8% multiplicat per un efecte recurrent. Això és cada any, no és una vegada. No és que ens donin 15.000 milions d'euros. Ens donen 15.000 milions d'euros i generarem cada any. És recurrent, cada any. Pum, pum, pum. I serà més, perquè a partir d'aquí, imagina't que si dono un moment enrere. Si ara ingressem 75.000 milions d'euros, aquesta té una certa relació amb els 200, que és la total de l'economia. Aquesta relació, en la majoria dels països europeus que tenen serveis socials semblants a les nostres, com França, o Bèlgica, o Alemanya, o Dinamarca, Àustria, els països acaben ingressant aproximadament 45% del seu producte interior brut, del volum de l'economia, en ingressos de l'Estat. Si mirem aquí a Espanya, estan ingressant el 35%. Espanya ingressa un 10% per sota dels països del nostre entorn, el nostre entorn cap al nord, no l'entorn cap al sud, però els països de la Unió Europea, de la zona euro. Ingressa significativament menys, gasta també una mica menys, o sigui que en l'execució de les feines de l'estat espanyol és relativament eficient, excepte el tren i els aeroports. Però si aquí tenim ara 75 milions d'ingressos, hauria de ser suficient per donar tots els serveis que donem. Si creixem els 200 milions d'ingressos, això significa que se'n podria rebaixar la pressió fiscal sobre la població catalana. Perquè si aquí de 200 vaig a 215, si me quedo amb el mateix 75, que vol dir que per persona, per la riquesa que se genera, amb una mica menys d'ingressos per part de l'Estat en tinc suficient per finançar-me. Això és un efecte també secundari que escapa en aquests moments calcular-ho i encara més explicar-la amb 2 trossos de paper aquí, que necessitaria un ordinador i que no tenim al meu abast en aquest moment. Però jo crec que aquests són els conceptes molt importants a tenir en el cap quan esteu parlant amb amics i diuen que Catalunya això no es pot pagar mai perquè ja veus Catalunya és la comunitat màximament endeutada d'Espanya, etc. Penseu en aquestes xifres. Catalunya, totes les administracions públiques ingressen 75.000 milions d'euros i en gasten 60. En Espanya ingressen 350, amb Catalunya inclòs, aquí, ingressen 350 i en gasten 400. Espanya té un dèficit total a tot el país, incloent la deute que té Catalunya, l'administració de Catalunya, aproximadament d'aquests del milió de milions de pessetes, d'euros. D'aquestes, quan ens separarem, lo lògic, però no sé si passa la lògica sempre és aplicable en qualsevol moment, la lògica és que part d'aquest deute se quedarà amb Catalunya. Quina part? Doncs d'aquests deutes, aproximadament 800.000 milions d'euros és de l'estat espanyol. Hi ha uns 250 que són d'ajuntaments i comunitats autònomes. Òbviament, el que són d'ajuntaments i estats... Aquest no l'agafarem. En definitiva, hem de pensar que quedem amb el mateix deute que tenim. Una mica menys deute del que tenim ara, perquè ara ja formem part d'aquests 1.000 milions. Ens quedem amb això. L'important, aquest, i que aquests 15.000 milions d'euros
generaran de forma quasi immediata uns 235.000 llocs de treball. Sigui la que vulguis gastar, és inevitable. O sigui, tant és si la gastes en salut, infraestructures o educació. Gràcies.